trabajamos en el laboratorio de sanidad vegetal de las Islas Baleares. Es el único laboratorio oficial para la detección de plagas y enfermedades de las plantas en Baleares. Entre otras muchas plagas y enfermedades, Xylella es una de nuestras labores, ¿no? De la detección de Xylella fastidiosa. El primer paso, una vez nos enfrentamos a analizar una muestra, es extraer nervios de las hojas. En este caso, nuestro compañero Sebastián está extrayendo nervios de una muestra de olivo, en este caso. A partir de esos nervios haremos un extracto. Él ya preparará un extracto en un tampón para estabilizar un poco, conservar un poco ese jugo, ese extracto. Y a partir de ese extracto haremos una extracción de ADN, que es lo que está preparado aquí. Para la extracción de ADN usamos un kit que ya viene preparado. En muchas casas comerciales ya preparan unos kits con un sistema de columnas, con un filtro que retendrá el ADN hasta que lo queramos recuperar. Y bueno, en esos procesos vamos haciendo una serie de procesos en los que se va a quedar atrapado en ese filtro, y en el último paso lo que hacemos es recuperar el ADN en un tampón de elución. Bueno, básicamente es agua ultra pura, caliente, que la recuperaríamos así nuestra muestra de ADN. La cuestión es tener un ADN de calidad para que luego podamos hacer no solo la PCR, sino más estudios como amplificaciones de diversos genes para saber exactamente qué Xylella es. Colocamos la placa de muestras para la PCR. Tenemos el programa preparado y se inicia el proceso de la PCR. Es una PCR en tiempo real, está todo el rato monitorizada por un ordenador que nos va diciendo si se está detectando el fragmento concreto de ADN de Xylella fastidiosa que nos interesa. Bueno, si hay amplificación, si se detecta, lo que hace es multiplicarlo y lo podemos ver en tiempo real cada vez que se está multiplicando, como va dando una señal en el ordenador. Bueno, veo que la colonia que hicimos, la 2398, es positiva. Sí. Tiene pinta. Sí. Vale, pues puedes preparar el inóculo. Lo que está preparando Marina es inóculo, es decir, está preparando una solución de la bacteria. Hemos conseguido, ha conseguido Marina un aislamiento positivo, y ahora está preparando inóculo para poder inocular, o sea, introducir la bacteria en plantas sanas de la línea de investigación que tenemos en distintos cultivos, en distintas variedades de cada uno de esos cultivos, ver si hay alguna variedad que se manifiesta con una tolerancia, una resistencia, y eso es una vía muy interesante para poder seguir trabajando en agricultura en Baleares, evidentemente. Bé, anem a reinocular els ametllers que vàrem inocular fa 15 dies. Bueno, ara se procedirà a la reinoculació de la bacteri per segona vegada. I fa 15 dies la vàrem inocular, i ara tornarem a reinocular perquè la càrrega bacteriana a l'arbre sigui suficient perquè me'l manifesti sintomatologia. Se procedeix a deixar aquesta gota i després simulam el que fa l'insecte vector a la naturalesa mitjançant aquestes puncions. Amb aquesta punció, la gota en la bacteri entra en el xilema i se va introduint en aquest vas conductor, i després començarà a multiplicar-se i a invadir el xilema de la planta. Bé, aquesta varietat és la varietat Vivot, és una varietat mallorquina molt típica de la comarca de Reiguer, i és una de les varietats, per no dir la més sensibles de totes. És una varietat que a la Xylella li afecta molt, molt, molt. Per això és una de les varietats que tenim de referència quan hem d'inocular en subespècies diferents, com per exemple la múltiples que ara estem inoculant. Dins d'aquest hivernacle de bioseguretat hem introduït els tres cultius principals que estan afectats a les Illes Balears, que és la vinya, l'ametler i l'olivera. A part, també hem introduït planta forestal per veure com respon aquesta planta forestal a la inoculació en la bacteri. La sintomatologia típica d'afecció per Xylella en vinya és això que veus aquí, necrosament del costat de les fulles i aquestes clorosis aferrades en aquest necrosament.
En quant a la tolerància i susceptibilitat de varietat de vinya, en Vica s'agorgollassa tant en els estudis de camp com a les inoculacions, és la varietat mallorquina més sensible de totes. I en quant a les varietats forànies, la Tempranillo. També hem observat que hi ha varietats que tenen una certa tolerància, com per exemple la varietat mallorquina Giró. I això són els estudis que estem fent, tant inoculacions en vinya a dins aquest hivernacle, com els estudis de camp avaluant aquestes varietats, com se comporten davant les afeccions per xilela. Amb Ametller, els resultats les hem d'esperar l'any que ve, perquè se mos han manifestat molt poca sintomatologia. Això vol dir que la càrrega bacteriana no ha estat suficient perquè mos manifesti sintomatologia. Com que no disposam de productes bactericides per controlar el bacteri, el que hem d'incidir és en la prevenció de l'afecció del bacteri. Hem editat un codi de bones pràctiques agronòmiques per a la prevenció que se basa en totes aquelles pràctiques culturals que els pagesos han de fer per evitar aquesta afecció a la bacteri. Totes les pràctiques que fèiem en cultiu són susceptibles de reduir la capacitat d'infecció del bacteri, ja sigui la poda, ja sigui la fertilització, però sobretot n'hi ha dues molt importants, que és la gestió del sol. És importantíssim que durant primavera, és a dir, de febrer a maig, la presència de vegetació adventícia, és a dir, el que anomenem males herbes, sigui mínima. I també una altra pràctica important són els tractaments fitosanitaris contra el vector, que aquests s'han d'iniciar a partir del mes de maig, que és quan el vector se transforma en adult.